Presentem una novel·la juvenil de ciència-ficció a la 50a edició de la Fira del Llibre de València. Ha arribat el moment de presentar El ciutadà perfecte de Raquel Ricard, que està editat per Andana Edicions. Raquel, benvinguda un any més. Ciència-ficció. Ciència-ficció. Una novel·la de ciència-ficció. Sí. Què sí, conta sí. El ciutadà perfecte? Conta moltes coses. N'hi ha... La novel·la té una estructura també que no és tampoc lineal, bueno, o lineal sí, perquè sí que n'hi ha una trama, n'hi ha un argument que porta, diríem, a tots els personatges, però diríem que ens trobem amb més d'un món. I diríem que sense ficció perquè és un llibre situat en el futur, tot i que no és un llibre... Un futur molt immediat o un futur molt llunyà? 3014, una cosa així, d'ací a 1000 anys. Quan jo era molt jovenet, hi havia una cançó que era en l'any 2525 i em sembla que ja està ahí. Ja està ahí, que ja està ahí, sí, sí. Igual que 2001, que és un títol que semblava i ja fa 14 anys que l'hem passat, sí. Per tant, és això, un futur llunyà i diríem que és una distopia, però també n'hi ha altres societats. No n'hi ha només un model, diríem, en presenta el llibre. Presenta Bio3. Pues Bio3 és una ciutat mitjana, com totes les ciutats de continent, i és, com se diu al principi, una ciutat suficientment gran per a que la gent es pugui sentir lliure, però en realitat és suficientment petita per a que tots els habitants puguen estar sota control. Podem reconèixer algunes ciutats d'esta Bio3? Jo crec que no. Jo crec que no perquè diríem que jo he tingut imatges, no? I n'hi ha imatges, n'hi ha grans finestrals on es veuen tots els edificis, edificis molt alts, però no crec que se pugui reconèixer cap. Una ciutat on no existeix la imperfecció. On no existeix la imperfecció. Física no existeix, no existeix la malaltia, o almenys no es veu, i no existeix la tristesa, però tampoc existeix l'alegria. Però de pronte i de sobte ixen les emocions, imagina. Evidentment, a veure, les emocions formen part de l'ésser humà, per tant, diríem que així el que va passant és com alguns dels personatges busquen més enllà del que estan vivint o comencen a fer-se preguntes, diríem, prohibides, no? Preguntes que ningú no s'espera. Busques en Bio3 el ciutadà perfecte que no ens dona la societat actual? Jo crec que a Bio3 no trobaríem el ciutadà perfecte, o potser podríem trobar-lo si pensem en un ciutadà perfecte, diríem que no es conforma amb allò que li donen fet. I el ciutadà responsable el trobaríem allí? Podríem trobar-lo, però més en dissidència que diríem en els propis habitants de Bio3. Com ha estat el procés d'escriptura del ciutadà perfecte? Pues el procés és un procés que comença, bueno, Ricard des d'Andana me feu la proposta d'escriure un llibre sense cap restricció, sense cap tema, sense cap res. Escriu un llibre, vull un llibre teu, la qual cosa és una cosa per a una autora o per a un autor pues, molt, molt agrair, no? Perquè tens plena llibertat per a fer el que vulguis fer. I bé, jo tenia... perquè diríem que Bio3 és el que se veu més en la portada, el que està més anunciat, però també n'hi ha una altra societat, n'hi ha més d'una, però estan les illes, no? on la gent que viu en les illes viu en una societat molt, molt diferent que la gent de Bio3. I jo tenia, diríem, que personatges d'aquelles illes. En el cap tenia alguns trossos, tenia moltes idees d'aquell món que m'hauria agradat, i vaig començar i bueno, vaig trobar-me com passant els processos d'escriptura, que sempre arriba la màgia, arriba el cap d'escrutini, que és un dels personatges que mou tota la història, i ja me n'anien ella a escriure la història. Quins referents literaris has tingut, o cinematogràfics, o visuals? Quins referents té el ciutadà perfecte? Bueno, jo he llegit molta ciència-ficció des de joveneta, m'agrada molt. Crec que el primer llibre que vaig llegir va ser El món feliç, d'Aldous Huxley, però després va caure el 1984, el 2001, diríem un poc
el llibre de la pel·lícula Blade Runner, que és el de els androids somiens Ice Electrics i tot això. Però després vaig llegir un llibre, perquè en ciència-ficció se dona molt fer antologies de relats, perquè n'hi ha molt de relat curt en ciència-ficció. Vaig llegir un llibre que es deia Mujeres y Maravillas, que editava Bruguera, quan existia, i allí vaig trobar antologades moltes dones escritores, que me van agradar molt, i a partir d'ahir vaig buscar obra seua. Per tant, Úrsula Le Guin, Joanna Russ, Vonda McIntyre, moltes. Noms anglesos que jo no sé dir bé, Chelsea Quinjabro, però bueno, moltes dones escritores americanes, la gran majoria, algunes angleses, que m'han agradat molt. No és un gènere molt conreat en català. No, però n'hi ha coses realment, a més, això són coses que he estat mirant, perquè sí que és cert que ara n'hi ha un cert moviment en tot el tema de la ciència-ficció, fins i tot n'hi ha una societat catalana de la ciència-ficció, pel que fa a llibres i a còmics i coses escrites, i sí que n'hi ha més coses en català que en castellà. Vull dir, durant l'època del franquisme, etc., sí que van haver alguns inicis. De fet, doncs, n'hi ha un llibre de Montserrat Julió que se diu Memòries d'un futur bàrbar, i últimament jo he llegit una novel·la d'una dona catalana que li diuen Carme Torres, que es diu La mutació sentimental, que m'ha paregut també un llibre molt interessant. El futur, la ciència-ficció, te permet com a gènere contestar-te a preguntes que d'altra manera no te contestaries? Jo crec que sobretot te fa fer-te preguntes i donar-te possibles explicacions o fer-te més preguntes sobre temes a lo millor pues, que són difícils de tratar en una novel·la actual o una novel·la a l'ús, perquè crec que la societat va molt a pressa, no? Que han canviat moltes coses, diríem, tecnològicament, tècnicament, en quant als cossos de les persones, la medicina, la gestació, la manera de tindre fills, etc, etc. I crec que encara no tenim distància suficient en el temps, no? Temporal, per poder mirar-nos això i què significa tot això en les nostres relacions, en les nostres vides i en els nostres cossos, no? I la ciència-ficció te permet reflexionar i preguntar-te sobre tot això. Una novel·la per a gaudir. Una novel·la per a gaudir, té una trama també, van passant coses, n'hi ha un cert misteri i també n'hi ha poesia. I una novel·la dialèctica que ens fa pensar. Que ens fa pensar, sí. Raquel Ricart, un plaer com sempre, molt d'èxit en el Ciutadà Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aportar-nos i ser món de Bio3. Moltes gràcies a vosaltres.